Comencem el dia amb bona energia, amb un bon cafè i amb els que, segons ens han dit, són els millors brunyols de l'Empordà. Avui estem a Maia, artesans del pa. En Robert Figueres, forner i propietari, ens explicarà tots els detalls. Robert, tu i la teva dona, la Maria Pilar, vau decidir engegar aquest projecte l'any 1988. Ens podries explicar per què us vau decidir a començar aquest nou trajecte professional? Nosaltres, l'any 1988, estàvem dintre del món de l'alimentació, teníem 7 autoserveis, però amb la vinguda dels grans establiments, nosaltres no vàrem poder continuar aquest camí. I això ens va fer decidir canviar, perquè coneixíem que en un dels autoserveis havíem posat una croissanteria i vèiem la potencialitat d'aquest mercat. I vam decidir en aquest local, que inicialment havia de ser un altre, el 8è supermercat, vam decidir girar-ho i fer ja no una croissanteria, sinó vam incorporar la fabricació del pa, de la bolleria i de tot el producte que fem avui, incorporant-hi a més la degustació. És un projecte que en aquest moment porta 35 anys i que regentem entre la Maria Pilar, que és la meva dona, jo i la meva filla, que es diu Meritxell. I a l'actualitat podem dir que Maia és molt més que una fleca, és una pastisseria, és una bruixeria. Ens pots explicar cap a on esteu portant actualment el vostre negoci? Maia és un establiment que en aquest moment és una fleca, però no és una fleca convencional des del punt de vista de com veiem nosaltres a les fleques. Sí que ho és des del punt de vista de l'elaboració del pa, d'aquest pa artesà. Però és quelcom més. Nosaltres volem que el client de casa nostra se n'emporti el pa, se n'emporti el pastís, pugui esmorzar, pugui dinar, pugui berenar, pugui fer una xocolata. És un concepte més global de tota una fleca. De fet, va ser un dels primers establiments de fleca pastisseria amb degustació. I com t'ha influït en la teva trajectòria personal al ser un forner tradicional? Com heu vist, nosaltres no venim d'una tradició flequera. Nosaltres, amb la meva dona, fa 35 anys que fem pa. Per tant, la nostra família no ve d'aquesta tradició. Però quan entres en aquest món de la fleca, en aquest món de fer un pa amb les mans tradicional, com es feia abans, acaba sent una passió. I quan és una passió, agrada molt i disfrutes molt. Robert, uns orígens, un procés, un treball, una passió, i aquí tenim el resultat. Un pa de pagès català excepcional, amb el que, a més, doneu molta importància al que és el producte local, producte de primera qualitat, com són la farina de Girona, que és la que utilitzeu. Ens pots explicar què és la farina de Girona, com la utilitzeu? La farina de Girona és un projecte que inicia el Gremi de Flequers Artesans de les comarques gironines. Bàsicament per diferenciar-nos de la gran indústria, de la gran empresa. Havíem de fer un pa diferent. Aquest projecte neix amb la unió de l'IRTA, que és l'Institut de Recerca Agrària, que ens assessora, d'uns pagesos de camps que treballen camps de les nostres comarques, de les dues farineres de la nostra província, Agrienergia de Banyoles i Sunyer de la Bisbal, i darrerament els flequers, que són els que hem d'elaborar el pa. Bàsicament, del projecte es tracta d'elaborar un plat que ens ha de servir per fer la farina, per fer aquest pa, amb unes condicions que és de producció integrada. Què vol dir producció integrada? Producció integrada vol dir que ha de tenir respecte per al medi ambient, respecte per la salut de les persones i, a més, evidentment, en aquest cas és quilòmetre zero perquè està elaborat per pagesos de les nostres comarques. I Robert, què els diries tu als altres flequers artesans de Girona, als teus companys d'ofici, perquè s'unissin a la IGP Pa de Pagès Català? Bé, jo el que els diria és que nosaltres aquí a la província ja tenim un projecte, que és Farina de Girona, que ja el vam fer precisament per diferenciar-nos, però que ara tenim la possibilitat de tindre'n un altre, que és el Pa de Pagès Català. Són dos projectes que es complementen i que no es fan la guerra, al contrari, sumen. I per tant, si sumen, seria bo que tots ens hi afegíssim. I Robert, quins són els secrets per fer un bon pa de pagès català? Per fer un bon pa de pagès català, en principi el que es necessita és una bona farina. Nosaltres estem utilitzant farina de Girona, que és la farina aquesta que tenim certificada a través d'una producció integrada per pagesos d'aquí, de camps d'aquí, de quilòmetre zero, amb respecte per al medi ambient i respecte per la salut de les persones. A partir d'aquí nosaltres hem d'amassar aquest pa, li hem de donar uns reposos pertinents
i l'hem de posar en una càmera, en aquest cas nostre, en una càmera de fermentació controlada per portar-lo fins al cap de 18-20 hores per coure'l en un forn de sola de pedra. Quina altra característica té aquest pa? Doncs que està fet amb una massa mare natural. La nostra massa mare natural està feta a partir d'una fermentació de pela de poma i cada dia l'anem renovant amb un percentatge perquè aquest pa tingui una acidesa. I aquesta massa mare, a més, fa que tingui una conservació més llarga i més bon aroma i més bon gust. Quins són els processos de control que vosaltres feu al pa de pagès català per garantir la seva excel·lència? Nosaltres, per garantir un bon pa de pagès, tenim un plec de condicions que ens marca la IGP, que allà ens diu fil per randa com hem d'elaborar aquest pa. Però jo de tot això en destacaria sobretot dos, que seria el repòs i el control de la massa mare. Són dos aspectes importants a tenir en compte a l'hora d'elaborar aquest pa. Pel que fa referència al pa de pagès català, hem escoltat moltes vegades que és un pa girat. Ens pots explicar què vol dir aquest concepte? Des de molts anys enrere, aquí un pa de pagès és un pa girat. És un pa de pagès, però girat per què? Perquè quan nosaltres l'estem fermentant, el pa està així. I quan el anem a enfornar, el girem i el posem d'aquesta manera. I sense fer-li cap tall, ell explota per on l'hem plegat. I això és autèntic pa de pagès d'aquí. I Robert, de totes les persones que han provat el teu pa de pagès català, que han vingut a Mai a comprar-te'l, quina és la reacció que més t'ha sorprès? Mira, de pa de pagès n'hi ha totes les fleques, no? Però quan veus que una persona fa quilòmetres per venir a comprar a casa teva el teu pa de pagès, primera que ens omple de satisfacció, però vol dir que aquell producte li agrada. I Robert, hem començat el dia amb tu fent un cafè i amb els vostres brunyols que ens han dit que són els millors de l'Empordà. Explica'ns el per què. I tant. Bueno, jo t'ho puc dir perquè jo els he provat. I tant que són els brunyols de l'Empordà. I no ho dic jo, ho diu la gent que ve a comprar els brunyols. La gent ens felicita cada vegada amb el tema dels brunyols i per nosaltres això, ja t'he dit, és un orgull immens, no? No es tracta ja de vendre més o menys quantitat de brunyols. Es tracta això de fer un producte que agradi a la gent i que te'l reconeguin. Això és molt important. I Robert, jo ho certifico. Moltes gràcies.